Què tal? Avui és dilluns i això torna a ser la banqueta com cada dilluns amb tots vosaltres per parlar-vos d'esport i d'esport calellenc. Un dilluns que, com sempre, tenim a les vies de so la nostra companya Marc Mir i el control de realització televisiva el Jaume Riera. Avui no teníem nosaltres el Jordi Termes perquè està gaudint d'unes merescudíssimes vacances. Bé, de fet, ha agafat vacances per fer un trasllat de casa, no sé pas si són vacances o no, en tot cas el que fem des d'aquí és enviar-li ànims a en Jordi, que ja queden pocs, ja queden menys paquets per portar amunt i avall. D'altra banda, aquest cap de setmana, abans de començar amb la informació esportiva calellenca, aquest cap de setmana hi ha hagut el que abans en deien el clàssic, perquè la veritat ahir va ser un Barça-Madrid que si es canvia la samarreta i juga un Múrcia-Albacete ningú ho hagués dit, que era un Múrcia-Albacete. I, vaja, aquest programa segueix des de Madrid. Tenim seguidors madridistes, i ens van escriure que si el Madrid guanyava podíem dir-los alguna cosa als seguidors madridistes de Madrid, com un d'ells és l'Hugo Madera, jugador de la selecció espanyola d'handbol platja, i que des d'aquí li enviem una salutació, i ell em va dir que digués jo que si el Madrid guanyava, el Madrid era el mejor equipo del mundo. Pues ya lo he dicho, el Madrid es el mejor equipo del mundo. Si es que el Albacete también lo es, porque más o menos Barça, Madrid, Múrcia, Albacete, viene a ser lo mismo. En fi, que després d'aquesta conya del clàssico d'aquest cap de setmana, comencem la banqueta. La banqueta amb Badó i Char. I us recordem també que aquest programa el podeu seguir a través del 107.9 de l'FM i, evidentment, a través de les nostres xarxes socials, i que demà dimarts, a través del 107.9 de l'FM, Ràdio Calella, el podeu tornar a escoltar amb reemissió. Què podreu escoltar? Doncs el contingut del programa d'avui, que començarem parlant de karts i d'una bona notícia que ens arriba des del circuit de Paul Ricard, on Laura Camps està fent una bona actuació, ara ho explicarem. També parlarem de natació, ja que el Club Natació Calella ha pujat de categoria, i això és per felicitar-lo i per comentar-ho també. Parlarem de bàsquet, de la victòria dels nois i la derrota de les noies. En futbol, victòria dels de Fede Saracho. En handbol, també victòria dels de Jordi Cata, els de Sergi Cata. En tenis taula, derrota dels dos equips, també derrota de la gent del waterpolo. Les Villes catalanes acabaran de completar el programa de la banqueta d'avui dilluns. I com us dèiem, ens arriben bones notícies des del circuit de Paul Ricard, on s'està fent una sèrie de proves, on ara mateix la pilot calellenca Laura Camps ha passat a les semifinals per intentar aconseguir una plaça en la Ferrari Academy, una d'aquestes places que donaria, doncs, opció a poder estar entrenant en aquesta acadèmia de pilots. Ara mateix, doncs, després de passar a semifinals aquest cap de setmana, doncs ara se li allarga 4 dies més l'estada en aquest mític circuit de Paul Ricard, i que esperem que ens arribin bones notícies. Hem parlat avui mateix amb la Laura Camps i ens explicava quines són les seves sensacions després de passar aquesta fase. Pues les sensacions van ser una mica rares, ja que no esperava passar, perquè els dies havien anat bé, però comptant que les altres ho havien fet millor, saps? La meva mentalitat era una mica negativa. Però tot i així, les sensacions de després van ser molt bones, ja que vaig recuperar molta confiança en mi mateixa i, doncs, res, que em vaig amb menys pressió ara, ja que mai he provat un fórmula, i la veritat és que molt bona. Doncs, evidentment, ara a partir d'aquí deixarà el karts i agafarà un fórmula per afrontar aquesta nova fase, aquestes semifinals. Com les afronta? Ella ens ho explica. La nova fase és difícil, ja que només en passen 4 i la majoria d'allà, més del 50% de les noies que estem, han provat un fórmula i amb això juguen en avantatge, però no tinc cap por en demostrar el que valc i posar el meu 200%.
Doncs des d'aquí li desitgem moltíssima sort a la Laura Camps i que aconsegueixi els seus objectius. Qui sí ha aconseguit el seu objectiu és la gent del Club Natació Calella. I és que hem de dir que després de que aquest cap de setmana es realitzés la Copa Catalana a Manresa, l'equip del Club Natació Calella ha aconseguit l'ascens. D'aquesta manera, la propera temporada, l'equip calellenc estarà a la divisió d'honor i competirà amb els 8 millors equips d'aquell moment. Per tant, enhorabona a tot el Club Natació Calella, que divendres ja ens donava una bona notícia, com és la selecció espanyola júnior havia convocat un dels seus nedadors, Ruiz, i també un dels seus entrenadors, com és el Carlos Galindo. Des d'aquí, doncs, enhorabona a la feina que està fent la gent del Club Natació Calella. Deixem la natació i parlem ara mateix de bàsquet i ens centrem primer de tot en els nois. Van començar el primer partit perdent, el primer partit de Lliga perdent. Els 4 següents els han guanyat. En aquest cas, aquest cap de setmana han guanyat 71-62 contra el Llefià. I d'aquesta manera l'equip calellenc aconsegueix batre el que fins ara era el líder imbatut, i ara el que és líder són els nostres, l'equip calellenc, que va en primera posició juntament amb el Llefià. Cap dels dos equips ha perdut cap en contra. Doncs aquest cap de setmana els calellencs van jugar un molt bon partit, un partit que en el primer quart va ser molt igualat. En el segon quart els nostres van apretar en defensa i van aconseguir un avantatge de 12 punts. A la represa els calellencs van seguir amb la bona línia de joc, arribant a tenir un màxim avantatge de 15 punts. Al darrer període el Llefià va retallar les diferències fins als 4 punts, però els de Puig van reaccionar per aconseguir un nou triomf i d'aquesta manera guanyen en el Llefià, que fins ara no havia perdut cap partit i que era líder. Ara mateix els calellencs són líders conjuntament amb el que ha estat rival aquest darrer cap de setmana. Després del partit parlàvem amb els seus protagonistes. Primer de tot sentim a Manel Lamadrid, que ens explica com va veure ell l'encontre. El Llefià és un equip molt físic i la veritat és que ens hem adaptat molt bé al ritme de joc. Cada vegada anem pillant més ritme. La veritat és que estem molt contents amb la dinàmica i res, a seguir cap endavant, i la setmana que ve no juguem per aquest pont, però la següent a per totes contra l'AECAM, crec. També conversàvem amb l'entrenador, amb el Jordi Puig, i ell ens explica quina creu que va ser la clau de l'encontre, d'aquesta nova victòria. Controlar el rebot defensiu. Jo crec que això ha estat clau per controlar el rebot i córrer, que era la principal cosa que teníem que fer per aconseguir avantatges. Doncs això ho van aconseguir i podríem dir que aquesta victòria té doble mèrit. Una, per la victòria en si, i segona, per contra qui va ser. Així també ho creuen el Manel Lamadrid. L'escoltem. Sí, la veritat és que hem hagut d'estar concentrats des del primer minut, perquè és un equip molt bo, la veritat, jugadors que ataquen molt bé l'aro, i res, molt content per la feina de l'equip i ara a seguir treballant. Aquest doble mèrit també li posa el seu objectiu, li posa el seu mèrit, el seu entrenador, el Jordi Puig. A la quarta jornada o cinquena jornada que hi hagi líders sí que és important, lògicament, perquè és un equip veterà amb jugadors amb experiència a categories altes i teníem molt clar el que teníem que fer. El dels líders sí que ha sigut un partit molt competit, un partit molt maco de veure i ha sortit cara. I hem de dir que aquest proper cap de setmana la gent del Club Bàsquet Calella continuarà líder perquè descansen, no hi ha lliga, per tant, una setmana més com a líders. Qui no són líders són les noies que malauradament varen tornar a perdre aquest cap de setmana un altre partit. Van tornar a perdre, en aquest cas contra el Malgrat, 44-55. Portem 5 jornades, 5 derrotes. Recordem que les noies aquest any el seu objectiu és el de mantenir la categoria. Granollers i Calella, últims classificats, sense haver guanyat cap partit. El líder, el Vilassar de Dalt, amb 10 victòries, amb 10 punts, 5 victòries.
aquestes per la gent que ens està seguint a través de les nostres xarxes socials, són imatges d'aquest encontre, un encontre que el que ens arriba des del club és que l'equip mica en mica va tenir millors sensacions, tot i la derrota, la intensitat i l'actitud i la implicació per part de l'equip marca que poden arribar a una bona dinàmica de creixement, o que tenen una bona dinàmica de creixement, però que de moment no estan aconseguint aquesta primera victòria, que seria important de cara a agafar moral i poder encarar la Lliga i poder encarar el que és el seu objectiu, que és el de mantenir la categoria. Contentos por la victoria al final. Després de parlar de bàsquet, tot seguit parlarem de futbol i sentirem el que ja sentíem aquí de fons. No és que el tinguem amagat per aquí darrere, el Fede Saracho, que sí que estava content per la victòria del seu equip, el Club de Futbol Calella. Aquest cap de setmana va tornar a guanyar un partit, i en aquest cas per 5-1 enfront del Tiana. Veurem tot seguit els resultats i les classificacions. Aquí la tenim. El Calella va guanyar 5-1 enfront del Tiana. I una classificació que, després en parlarem, a manca de 10 minuts de jugar el partit entre el Calella i l'Aquatel, la classificació encapçalada pel Vilassar de Dalt amb 12 punts, seguit del Cinera també amb 12 punts, i l'equip calellenc és tercer amb 9 punts, però encara li resten jugar els 10 minuts contra l'Aquatel. Els últims classificats, Masnou amb 0 punts i Tiana amb 0 punts. Doncs aquest cap de setmana l'equip calellenc va tornar a guanyar. Si més no, la primera part no va ser un partit molt reeixit dels nostres, va acabar amb empat a 1 a la mitja part, es va arribar amb empat a 1 a la mitja part, i l'equip calellenc va rebre més ocasions en contra del que normalment solen tenir. La segona meitat, l'equip de Fede Saracho es va avançar en el marcador 1-2, però va arribar l'expulsió de Roig, el central calellenc, i va haver de pràcticament bona part de la segona meitat jugar amb un home menys. Tot i això, els de Saracho es van saber posicionar bé en el camp, tot i que a la primera part havien tingut problemes per contenir l'atac dels seus rivals, van saber mantenir-se dintre del partit, i no només això, sinó que van acabar apallissant el seu rival per 5-1. Després del partit parlàvem amb l'entrenador del Club de Futbol Calella, Fede Saracho, que estava molt content de com havia anat l'encontre. Contentos por la victoria al final, una primera parte donde no empezamos muy bien, no salió lo que habíamos planteado, generamos muchas ocasiones que no pudimos concretar, también es verdad, pero también nos generaban muchas ocasiones de peligro en contra que no estamos acostumbrados, y bueno, en la segunda parte salió el equipo con otra actitud, a ganar el partido, y así fue. Doncs i tant que va ser, fins a acabar guanyant per 5-1. Quina va ser la clau de l'encontre? El Fede ens ho explica. Yo creo que es la motivación del equipo, que saben que tenemos que ganar cada partido, que no se puede fallar, y las ganas que tiene el equipo y la unión creo que es lo que ha hecho sacar hoy el partido, incluso con la expulsión de un central. Tot i l'expulsió, el que dèiem nosaltres a la crònica, doncs el Calella es va saber refer d'aquest contratemps i acabar guanyant. Un dels aspectes que ha de tenir en compte l'equip calellenc és que se li està ensenyant moltes targetes i que potser estan un pèl massa pendent dels àrbitres. El Cap i el Fran ens explica d'aquest aspecte del joc. No m'agrada parlar dels àrbits, tampoc sóc el més indicat, perquè m'han expulsat fa un parell de setmanes per culpa de protestar i tal, però sí, la veritat crec que ens hauríem de preocupar una mica menys dels àrbits. Al final són com nosaltres ens equivoquem jugant, ells s'equivoquen pitant, però sí, si més objectivament podríem dir que la majoria d'accions que eren dubtoses eren a favor d'ells, la majoria de targetes que ens treien nosaltres, les mateixes accions seves no ens les treien, però bueno, al final hem pogut treure els 3 punts, que és l'important. Bé, doncs després d'aquest partit volíem parlar també amb Fede Saracho sobre la resolució de la federació envers el partit que va quedar suspès a manca de 10 minuts amb empat a 2 entre l'Aquatel i el Calella. Recordem que la federació ha resolt que els 10 minuts es juguin a porta tancada, encara no hi ha data per l'encontre, i una multa de 100 euros per l'Aquatel i 100 euros pel Calella, 200 eurets,
que la federació els invertirà segurament en el futbol base i en alguna cosa positiva pel futbol. D'aquesta manera, queda ja concretat com haurà de seguir aquest partit entre el Calella i l'Aqüahotel. Sobre tot plegat, ens en parla una setmana després dels fets, una altra vegada el Fede Saracho. Realmente es un tema que yo no he querido entrar mucho porque no vi lo que pasó. Sí que, como le dije a Badó la semana pasada, ha habido una provocación por parte de ellos, una respuesta que no es adecuada por parte nuestro de ciertas personas de la grada. Es verdad que la CRIU se desvinculó de esos actos y también quiero aclararlo porque es, por no decir una de las mejores, sino es la mejor afición que hay por aquí, por la zona, y creo que tampoco se merecen ese cartel que se les puso en un partido que estuvieron alentando desde el primer minuto. Es cierto que con algún cántico, sin faltar el respeto a nadie, y bueno, al final hay que jugar esos 10 minutos, que es como nos gusta a nosotros, terminar el partido en el campo, y lo que pasó en la grada, que no se vuelva a repetir, ni por parte de uno con las provocaciones, ni por parte de los otros, y creo que ahí se termina el tema. Doncs em sembla molt bé que aquí s'acabi el tema amb aquests 10 minuts que resten per jugar. Veurem com prepara l'equip calellenc aquests 10 minuts finals, a veure si podem acabar de marcar un golet, emportar-nos els 3 punts i situar-nos a dalt de tot de la classificació. Hem de dir que el proper cap de setmana sí que l'equip calellenc juga a casa a les 12 del migdia. Deixem el futbol i tot seguit parlem d'una altra victòria calellenca, en aquest cas de l'handbol. La Unió Esportiva Handbol Calella, després de la victòria a casa de la setmana passada, ha seguit la mateixa línia de joc, sobretot en defensa, que és una de les claus d'aquest equip, i va aconseguir una nova victòria a la pista del Gavà per 27-29. Amb aquesta victòria, els de Cata ocupa la tercera posició amb 7 punts, segon classificat el Granollers amb 8 i els primers són els Sant Vicenç amb 10 punts. Tanca la classificació el Canovelles, que encara no ha guanyat cap partit. La Unió Esportiva Handbol Calella va guanyar la pista del Gavà, com dèiem, 27-29. Els de Cata van realitzar un partit molt seriós i sempre van anar per davant en el marcador pràcticament. A la mitja part ja guanyaven 11-13. A la segona meitat els nostres han sabut mantenir aquest avantatge i van aconseguir una nova victòria. Segon triomf seguit, primer fora de casa dels calellencs. Una victòria en un partit que ens explica com el va veure un dels seus jugadors, l'Albert Ichar. Van fer una primera part excepcional amb un Víctor que va tornar a estar en el seu nivell, siguent, si no el millor, un dels millors porters de la categoria sense cap mena de dubte. I bé, molta serietat, un joc molt col·lectiu on tothom va aportar. És cert que van haver-hi fases del partit a la segona part, sobretot precipitacions, errors de llançament, sobretot penso que marcats pel cansanci. Tenim una plantilla un pèl curta, anàvem curtos d'efectius, sobretot en primera línia, i bé, clar, això, a la que arriben els minuts finals en partits tan exigents, a més ells ens van forçar amb una defensa 3-3 a mitja pista, la vam saber atacar, vam treure porter jugador, però clar, a la que passen els minuts, gent amb pocs canvis o gairebé amb tots els minuts disputats, els últims 10 minuts, que és quan s'ha d'estar més fresc, és quan més cansats estem, i molt important amb totes aquestes adversitats poder treure 2 punts a una pista molt complicada i amb un rival com és el Gavà. Doncs pista complicada com és la del Gavà, victòria dels calellencs. Proper partit, atenció, no jugarà el cap de setmana, sinó que jugarà el dijous a 3:15 del vespre. L'equip calellenc jugarà contra el Balonmano Granollers a casa, dijous 28 a les 21:45, amb les càmeres de Ràdio Calella Televisió en directe. Sobre aquest partit ens en parla el seu entrenador, el Sergi Cata. Doncs el partit de dijous és molt complicat, no només perquè són els segons, sinó perquè cada vegada tenim menys jugadors disponibles. Ja dissabte vam haver d'anar en 12 i al minut 20 l'Aleix li van donar un cop molt fort a la cuixa que va haver de sortir del partit i va haver d'entrar obligat i coix. En Pau es va luxar el dit amb l'entrenament de la setmana passada i ens va fer el favor de venir a jugar dissabte. Per tant, jugadors sants ens en queden 10 i d'aquests 10, 2 són porters. Farem el que podrem, però intentarem tenir molt clar què hem de fer, intentar que sobretot el Granollers no estigui còmode
i que dominem nosaltres el temps del partit, que crec que és el més important, que el ritme del partit el tinguem nosaltres, tant els moments que podem córrer com els que no ho hem de fer, i jo crec que aquesta serà la clau. Serà un partit, jo penso, molt igualat. Ells concedeixen molts gols, quasi sempre els han arribat a més de 30 gols en contra, per tant, tenim les nostres opcions si realment som més eficients de cara a porteria. Doncs els calellencs amb moltes baixes, però segur que hi haurà un aspecte del joc que l'equip calellenc podrà dominar, que és la de la graderia, ja que es preveu una molt bona entrada aquest proper dijous a 3:15 del vespre, i això segur que esperonarà als nostres aconseguir aquesta victòria. Per tant, partit entre la UEC i el Balonmano Granollers el proper dijous a 3:15 amb les càmeres de Ràdio Calella Televisió i del seu equip habitual de transmissions esportives. Deixem l'handbol i tot seguit parlem de tenis taula. En tenis taula, derrota tant pel que fa als nois com per les noies. Comencem en aquest cas pel Termotur Calella, que jugava fora de casa, que ho feia a la pista del CAI Santiago de Saragossa, on van perdre per 4-2. I d'aquesta manera la classificació encapçalada pels saragossans. L'equip calellenc és tercer amb 2 punts, amb la victòria que va aconseguir la setmana passada contra el Sabadell. Partit que va venir marcat pel primer encontre, on Martió va perdre contra Alberto Luño, l'exjugador calellenc. A partir d'aquí els nostres van anar remolc i no van aconseguir donar-li la volta al marcador. Aitor Puig, que va estar a Saragossa, va estar present en aquest partit, ens explica com va veure i com va anar aquest encontre. La clau ha estat el primer partit. En Marc ho tenia bastant no controlat, però tenia el partit quasi que podia haver guanyat. Ha perdut 3-2 amb l'Alberto Luño, que és l'exjugador del club, del Calella, i a partir de llavors doncs, és que els ha sortit tot perfecte. És un camp molt difícil de jugar. Hem aconseguit 2 punts sobre el tercer jugador i vaja, els 2 jugadors seus base han aconseguit els 2 punts, però bé, amb ànims. Doncs ànims també els enviem des d'aquí als nois i a les noies, que van perdre de forma contundent. Potser segur no hi ha tanta diferència entre el Vic i les calellenques, però les calellenques van rebre un 0-6. Una classificació encapçalada pel Vic amb 4 punts, les 2 victòries, i les calellenques que estan en aquest cas terceres classificades amb una victòria i una derrota. Pels que ens esteu seguint a través de les nostres xarxes socials, les imatges que estem veient ara mateix són del partit d'aquest darrer cap de setmana, on el Surís Calella va perdre. Les biguetanes arribaven a Calella com a favorites per guanyar el partit. Tot i això, com dèiem, mal dia de les nostres ha fet que el resultat fos sorprenentment ampli per les biguetanes. Les calellenques, doncs, d'aquesta manera sumen la primera derrota, porten una derrota i una victòria. Un partit que també ens desgrana, que també ens analitza el propi Aitor Puig. Sabíem que el Vic era molt superior i que ens costaria molt aconseguir la victòria. Sí que és veritat que tampoc esperàvem un 6-0. Tenen una jugadora estrangera que era bastant clar que ens faria els 2 punts, però llavors les altres 2 jugadores són més joves, el que passa que estan al CAR de Sant Cugat, són 2 jugadores que juguen molt bé i realment no vam tenir opcions. Jo sí que esperava un partit una mica més disputat i finalment no va poder ser així i va ser una derrota bastant dura, tot i que era previsible. Doncs derrota dura i previsible, el que dèiem, no? Que potser ha sigut més àmplia de l'esperat. En fi, ànims tant al Termotur com al Surís després d'aquestes 2 derrotes. Qui tampoc va guanyar va ser la gent del CEF Creu Groga de waterpolo. Després de l'empat de la setmana passada en la seva estrena a la segona divisió, els calellencs afrontaven el partit contra el Santa Eulàlia amb moltes ganes, però tot i així van acabar perdent per 19-9. Un encontre en els nostres van començar malament el primer quart, perdent per 4-1, però en el segon va arribar la reacció calellenca amb un parcial de 3-5, va fer que s'arribés a la mitja part amb un marcador en contra de tan sols un gol, 7-6. La segona meitat van ser molt superiors als locals, guanyant els 2 últims quarts per 5-1 i 7-2
per acabar posant aquest 19-9 en el resultat final. Parlàvem aquest matí mateix amb el seu capità, amb el Julio Jiménez, que ens en parla sobre aquest partit. Una derrota que ens va fer bastant de mal, sobretot per la distància del marcador, que al final tampoc reflecteix el nostre nivell, perquè nosaltres vam arribar per al partit i bueno, és una piscina molt complicada davant un equip que l'any passat va fer la promoció d'ascens a primera divisió. Nosaltres acabem de pujar a segona i bueno, pues, és un rival dur i que costarà enfrontar aquest tipus de rivals. Doncs ara toca refer-se d'aquesta derrota i afrontar ja el proper partit, que serà aquest proper cap de setmana contra el GEC de Girona. A veure si els enganxem, com que els enganxarem en fires, en festes gironines, doncs potser els enganxem així una mica despistats i els podem guanyar. Sobre aquest partit també ens en parla Julio. El proper partit el jugarem a Girona, a la piscina del GEC, i a priori és un equip que hem de guanyar totes, amb un partit que no se'ns vagi de les mans en cap moment i sobretot trobar bones sensacions davant un rival que hem de guanyar 100%. Doncs ja si es guanya de passada poden quedar-se a celebrar a Girona, que estan de fires, les fires de Sant Narcís. I ens n'anem una mica més endavant, ja que el 6 de novembre serà el moment que els carallencs tornaran a jugar a casa, tornaran a gaudir de la seva piscina de la Creu Groga, i ells ens fan una crida a l'afició, ja que és un partit important. A veure si l'aficionat a l'esport carallenc, la Criu i tots aquests doncs, van animar els nostres. Ella ens fa aquesta crida, el Julio. Aprofitem també l'ocasió per fer una crida al públic, ja que el proper 6 de novembre tenim un partit molt important contra el Caldes i volem la piscina plena, volem que el factor camp estigui guanyat des del minut 0, des de l'escalfament, i de ben segur que hi ha molts calallencs que van a veure futbol, que van a veure handbol, bàsquet o tots els altres esports que practiquem a Calella. Aprofitem per dir-los que vinguin a veure'ns, que s'ho passaran bé, que som un equip amb molta garra, que els farem disfrutar i que el waterpolo és un esport que és molt maco de veure i segur que no decepcionarem a ningú i segur que s'ho passaran bé i això, que vinguin, sisplau, que no se'n penediran. Ho donarem tot per ells. Doncs segur que donaran tot per ells, però deixem aclarir una cosa que ha dit el Julio. Diu, volem la piscina plena. Dit per algun despistat. La piscina vol dir al voltant, Ara algun despistat no vingui. Tots a l'aigua. Si guanyen segurament us podreu llançar a l'aigua, però de moment tots fora de l'aigua. És així, no, Julio? Ja me passes un WhatsApp i m'ho dius. Deixem el waterpolo i tot seguit parlarem de Villes Catalanes. Unes Villes Catalanes on aquest cap de setmana s'ha disputat la primera jornada del circuit individual de bitlles, i això ha estat a Tordera. Com dèiem, els 3 millors bitllaires de la nostra ciutat en aquesta primera jornada del circuit individual han estat el Xavier Comas del barri de Pequín amb 222 punts, el segon classificat ha estat el Pere Marçà també del barri de Pequín amb 216, i que ha estat el segon, i la tercera calellenca ha estat l'Encarnación Flores, seguidora d'aquest programa. Des d'aquí una salutació de l'Encarnación Flores de Calella Marxa amb 212 punts. Molt bé, doncs nosaltres hem arribat al final del programa. Hem fet aquesta repassada als protagonistes i resultats d'aquest cap de setmana esportivament parlant. Us volem dir que el proper dilluns no hi haurà banqueta, ja que estarem menjant panellets, és dia 1 de novembre, Tots Sants, i que sí que estareu informats a través de les nostres xarxes socials, així com també de la nostra web, com podeu tenir cada cap de setmana les cròniques i els resultats dels nostres primers equips. Això sí que no deixarem de fer-ho. Passa que dilluns vinent
estarem menjant panellets i castanyes, que esperem que també us aprofitin a tots vosaltres. Un programa que s'ha fet gràcies a la Marmir, als controls de so, el Jaume Riera a la realització televisiva, i recordeu-vos que aquest programa el podeu tornar a escoltar demà a través del 107.9 de l'FM, a Ràdio Calella a les 12 del migdia, i que el podeu veure quan vulgueu a través de les nostres xarxes socials. Que vagi molt bé la setmana, fins d'aquí 15 dies. Adéu-siau, vagi bé.